Qui diu que la nanociència no pugui ser un tema de conversa de bar? Que la ciència, els avanços de la ciència, força sovint no es fan en un despatx tancat, mirant llibres, sinó es fan xerrant, és a dir, al bar de la facultat, és a dir, on sigui la gent, és intercanvi d'idees, no? Fa 36 anys que Menorca celebra les trobades científiques. Enguany tracten sobre la nanociència, és a dir, com i per a què conèixer la matèria a petitíssima escala. Utilitzant rajos X o utilitzant llum visible o utilitzant unes puntes molt petites que es diuen de sonda propera per acostar-nos molt a la superfície de les estructures i treure'n propietats, mesures de les seves propietats, no? I avui s'ha parlat d'això amb un material superconductor que fent, i ferroelèctric, que fent això canvia molt les propietats. I aquest quina aplicació té? Doncs són memòries. I això ja ho sabem que té una importància. I les memòries, com més petites són, millor. Per tant, anem a nanomaterial. Al final es tractava de parlar de telèfons intel·ligents i de cremes solars, i també de vacunes. I tot això ja sí que sona més a conversa de bar. En tos de convidar a la gent a que vagi a la universitat una mica a veure això, el que fa és que les científiques se'n van en els bars, no? Vull dir, canvien d'ubicació i de context per oferir pues, tot aquest coneixement d'una manera molt més divulgativa. Per a l'Associació Catalana de Física, trobades com aquestes són molt importants perquè la gent comprengui la importància de la inversió en investigació científica.